sobre i... Sort dels veïns, que han ajudat tots els veïns. Si no, no em veus quina cara faig? L'aigua em sortia per sota dels vàters. Ha sigut horrorós. Ens ha passat a tot el poble igual. Sort dels veïns que passen pel carrer i ens han ajudat tots. És un desespero, mira com ho tinc tot tapat. Aquesta riera s'ha d'arreglar d'una vegada, per favor. No hi ha dret. Estem avaluant i estem rebent trucades de tot el que està passant a tot arreu. De fet, les cases de la riera totes han rebut, les que no són massa altes els han tret aigua totes. Tenim aquest bloc d'aquí dalt evacuat, els veïns són al carrer i estem esperant que l'arquitecte municipal ens autoritzi a tornar-lo a ocupar, si és que no corre cap perill i si no haurem de reallotjar la gent. La carretera que ens connecta amb Arenys de Mar només és operativa en un sentit perquè s'ha descalçat la part que dona al costat de la riera. I d'anys és aviat per dir-ho. De moment sabem, però la caseta de l'Once que hi havia sobre la vorera ja no hi és, ha pujat molt l'aigua, ha caigut molta aigua en poc temps.